Dins és el nom del nou restaurant del campus de la UPC. Està gestionat des d'aquest setembre per la Fundació Formació i Treball. L'entitat té seu a Sant Adrià del Besòs i des de fa 6 anys va apostar per l'hostaleria com a sortida laboral per a les persones en risc d'exclusió social. Persones que provenien d'altres sectors i que amb la crisi no trobaven feina, joves que buscaven la primera ocupació o aturats majors de 45 anys o de llarga durada. Després de l'Escola de Formació per a Cuiners i Cambrers van decidir anar una mica més enllà i generar a ells mateixos ocupació. Així ja gestionen alguns bars al campus Besòs. Aquest local de Terrassa representa la primera expansió pel territori de la Fundació i 5 persones hi treballen. És una dinàmica de treball bastant senzilla que pels nostres alumnes els genera aquesta seguretat perquè no són tampoc elaboracions molt complicades, és un menú diari, uns entrepans, però permet continuar formant-se amb contractes d'inserció i tenir més capacitació per sortir al mercat laboral. La característica principal d'aquest local de 2 plantes i terrassa és que els diners, els bitllets i les monedes no tenen cap mena de validesa. La gent molt jove i les noves tecnologies van de la mà. Llavors nosaltres també ens havíem de posar al dia amb aquest aspecte, no? És una manera per agilitzar les cues i intentar també que nosaltres no toquem els diners. No hi ha quadre de caixa, no falten mai diners, és molt còmode i molt pràctic, sobretot quan hi ha una distància tan gran des de la seu fins aquí. Dins ofereix esmorzars, menús diaris, tapes i servei de càtering per a empreses i particulars. Està obert de dilluns a divendres de 2:15 del matí a les 6 de la tarda.